popularitzar l'alta cuina, ser un imant per a conèixer el territori i convertir-se en el millor rebost del món. És el millor resum de l'última iniciativa del Patronat València Turisme. Parlem de València Cuina Oberta Comarques. Apropar a la gent, sobretot de la capital, la cuina que tenim, perquè bàsicament el que entenc jo que el que passarà és que la gent de València Capital tindrà com a destí aquests pobles i aquests restaurants on podrem degustar els menús gastronòmics que ens oferiran. A la presentació d'esta nova acció ha estat també present el xef amb estrella Michelin, Manuel Alonso. Afirma que este esdeveniment contrarresta una de les grans febleses del nostre turisme, l'estacionalitat. I més en una temporada, conforme has dit, Pilar, que ja s'acaba la temporada d'estiu i n'hi ha que ser així, n'hi ha que veure i n'hi ha que fer el dafo de casa de cada un, n'hi ha que veure les amenaces i n'hi ha que veure les fortaleses que tenim i les debilitats. I una debilitat que tenim és l'hivern. València Cuina Oberta Comarques es celebrarà del 17 al 27 de novembre en 19 restaurants de 17 municipis que oferiran 38 menús a preus assequibles que oscil·len entre els 20 i 45 euros.